Estem aquí per la premsa per dir-vos que hem desconvocat la vaga començada des del 2 de setembre fins a la data d'avui. La causa de que vam començar aquesta vaga va ser perquè bé, ja 15 mesos que estàvem en negociació amb l'empresa sobre un nou conveni i el no arribar amb un acord, doncs vam decidir de convocar aquesta vaga arreu també d'altres causes, com l'organització de malament de la feina, la maquinària que estava en precarietat, la mort d'un company i la manca de mesures arran d'aquest aconteixement i l'equiparació salarial també. Hi ha treballadors que per la mateixa categoria estan cobrant bastant menys i bueno, per la creació de més llocs de treball i una sèrie de coses que creiem que era molt important pel bon funcionament de l'empresa. Bueno, finalment, hem arribat avui amb un acord després de quasi un mes d'una dura negociació i creiem que ha estat una victòria contundent. La plantilla ha estat contenta amb l'acord que hem arribat i espero que aquest acord es benefici l'empresa també, els treballadors i, evidentment, el ciutadà. Si podeu desgranar una miqueta en què consisteix aquest acord, quines són les mesures que s'han acabat acordant, doncs? Sí, les mesures que hem acabat acordant, el primer punt ha sigut les 35 hores laborals, setmanals, vaja. Estaven en 37,5 i ara faran 35. La reorganització de les rutes. El maquinari nou a partir del pressupost del 2025, que queda en aprovació. 3 dies personals de més al llarg dels anys i pagues extres a partir dels 25, 30, 35 i 40. I llavors queda pendent també la negociació d'un nou quadrant de feina. Hi ha hagut alguna línia que heu hagut de cedir altres en favor de l'empresa? O... Bueno, cedir no, perquè bueno, el punt ha quedat també a la negociació del conveni, està a final d'any, com a 3 mesos, que ha estat un punt que és el que volíem demanar, un plus de producció o absentisme, que finalment no s'ha pogut concretar i queda amb negociació pel pròxim any. Llavors, el conveni com a tal, el teniu ja doncs, aclarit, o no? Bueno, tenim un principi de part. Com de cara als pròxims mesos, com anirà evolucionant tot plegat, doncs? Bueno, això és a partir del 1 de gener del 2025. Tenint en compte la situació de Secomsa amb el Consell Comarcal amb els pressupostos prorrogats, etcètera, etcètera, creieu que malgrat aquesta situació política això es podrà executar igualment? O us fa patir que el Consell estigui com està a nivell administratiu i polític? Bé, bueno, el que va passar aquest any és que van arribar tard a fer l'informe als pressupostos i llavors per això es van prorrogar. Però se suposa que aquest any han après la lliçó i es farà a temps i ben fet, no com aquest any. De fet, ells han dit que aquest any pensen augmentar bastant més el pressupost.
Va haver ser també un màster de TEC. No. Bueno, des de la CGT sí que considerem un acord històric el resultat d'aquesta vaga, no? Un acord històric no només per a fer comptes, sinó també per a tot el sector del que és la brossa, que és un sector molt precaritzat, i fins i tot també, desbordant també l'àmbit d'aquesta empresa, és un acord històric a nivell de la comarca i del Camp de Tarragona. És un acord que nosaltres tenim molt clar, que és molt beneficiós, és a dir, estem parlant d'una empresa pública en la qual els treballadors i treballadores tindran 35 hores setmanals, això és un èxit, augment dels permisos o dels dies d'assumptes propis, increment salarial, s'ha acordat una mica accelerar aquesta negociació del nou conveni, n'hi ha aspectes que han pogut quedar ahir, però que això ho donem com un acord molt positiu, però que evidentment encara anem a per més i que nosaltres no descartem continuar la lluita. És una primera fase d'un cicle de lluita i mobilitzacions, perquè des de la CGT tenim molt clar que sense conflictes no hi ha victòries i, evidentment, aquesta vaga ha sigut l'eina que ha forçat un acord per part de l'empresa, d'una empresa que recordem que portava 20 mesos dilatant i valvant de cap acord amb els treballadors i treballadores. Evidentment, aquest acord havia estat impossible sense la unitat de la plantilla i sense la solidaritat i el suport mutu, no només de la plantilla, sinó també de tota la CGT, de tots els territoris de la CGT i d'altres col·lectius que s'han solidaritat, acreditat Piquet, donant diners amb la caixa de solidaritat i la caixa de solidència, que és una cosa que valorem molt positivament, que ens ha permès també bueno, donar una mica més de contundència a aquesta vaga. Després també, evidentment, com a CGT, tenim molt clara la defensa dels serveis públics. I també tenim molt clar que sense una defensa i una millora dels drets laborals dels treballadors i treballadores d'aquest servei públic, no hi ha una defensa i una millora del servei públic. Val? Front a amenaces privatitzadores. Defensar el servei públic és, inevitablement, defensar els drets laborals dels treballadors i treballadors. I, evidentment, tornar a insistir en això, no? En l'estratègia del conflicte. Sense conflictes no hi ha victòries. I, per tant, entenem que aquest acord és un acord històric per al Camp de Tarragona i en especial per al sector de la brossa, i que ho entenem com una primera fase de lluita per continuar aconseguint drets. Entenc que amb el resultat satisfactori, tant per part de la plantilla com de CGT al capdavant del comitè, es demostra, per dir-ho d'alguna manera, la necessitat o la idoneïtat de la vaga com a eina per aconseguir aquestes millores que l'empresa feia 20 mesos que tenia al calaix. Sí. Sí, sí, ha quedat clar que hem tingut que arribar a aquest punt, desgraciadament, per aconseguir totes aquestes millores. El seguiment de la vaga, l'heu sabut per part de la plantilla al llarg d'aquests 24 doncs, anys? Encara no tenim dades exactes del seguiment de la vaga. Però ha estat sobretot la secció de recollida que s'ha apuntat la vaga. Jo volia dir, l'altre dia el Consell Comarcal, no, com que feien molt... O sigui, tota la rota deien, no, però és una part petita, va començar amb 50, la vaga la primera setmana, després baixa 40, al final s'ha quedat amb 10, amb 15, amb 7, no sé quantos, però tot i així, no, s'ha aconseguit la victòria. Crec que creieu que es deu això, no? Quan un 7%, 8% de la plantilla, no? I deien, no, però si no, com s'ha aconseguit la victòria? Com s'ha arribat a fer que cedís el Consell Comarcal i l'empresa? Bueno, doncs, està clar. L'afluència de la gent al llarg de les setmanes, l'empresa també ho ha fet molt bé i ha jugat les seves cartes i ha anat desgastant, però gràcies a CGT i als afiliats i al sindicat i a la gent que ha quedat últimament eren pocs i han fet molta força. Ha sigut els pocs que han quedat. Sí, després. També, no, el Consell Comarcal també es comentava, no? I jo crec que era el clau. Primer, evidentment, la unitat de la plantilla, la contundència també de les accions per part de la plantilla, no? I la decisió amb la qual s'ha actuat, evidentment, la solidaritat i el suport mutu. I també la caixa de resistència, que és una eina que hem de recordar que sense aquesta solidaritat i aquesta, no, aquesta caixa de resistència que permet també, diguem, compensar una mica el impacte econòmic que té en els treballadors i treballadores, doncs això permet també aguantar temporada, aguantar més una vaga, que l'altre dia el Consell Comarcal es comentava que aquest mes d'èxit de desinfecció és també aguantar més les vagues per poder aconseguir més victòries. És una estratègia sindical que, com a CGT de Catalunya, donarà bastant.
desconvoqueu la vaga avui, per tant, demà és dia normal. Sí. Bueno, demà és dia normal, però tenim vaga estatal convocada a nivell de tot l'estat per solidaritat obrera i CGT, una vaga de Palestina, però bàsicament que la despesa militar vagi a despeses socials. Per tant, normalment, com és. Però sí, la vaga. Sí, la vaga se sopsa, sí. Demà és dia normal. Una pregunta més? Pues venga, adelante. Bueno. Muchas gracias. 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 Gracias.